qui era aquest mosso en el cover? Era un padrí aquest mosso en el cover. I què va fer aquest mosso en el cover? Moltes coses, però sí que mos agrada més de totes, són la rondalla. I demà farà 151 anys que va néixer mosso en el cover. Oh, 151 anys! Farà que va néixer mosso en el cover. Per això, vos hem convidat a venir per contar-vos una rondalla. I nosaltres, quan convidam nens i nines a escoltar una rondalla, no ho fem de qualsevol manera. Sempre triam els contadors més bons del món. I un dels contadors més bons del món és aquest home que tenim aquí amb aquest jersei de ratxes. Aquest home que tenim aquí amb aquest jersei de ratxes. Li diuen Toni Nicolau. Toni, com mos en el cover, que era Antoni Maria, Nicolau. I aquest home sap contar rondalles i també sap cantar rondalles. És a dir, que vosaltres, si feim molta de bonda, obrim bé les orelles, posam el culet ben còmode a terra per no moure molt i tanquem molt bé la boqueta, Antoni Nicolau, un dels millors contadors de rondalles del món, vos contarà una rondalla i vos cantarà rondalles. I llavors és així, si aprenem aquesta cançó, la podrem cantar en els padrins i les padrines, i en els amics i les amigues, i en els veïnats i les veïnades, i a tot any que vulguem, i en els germans i les germanes, i a les cosines i en els cosins, i els tios i les ties, i en els pares i les mares i a tothom del món. També, totes aquestes coses i més. I vosaltres quin coneixeu de rondalles? I quines rondalles coneixeu, les taronges és una de les que ja m'agraden més. La magraneta també és una rondalla preciosa. La magraneta, que tenia les pelles de blanc i com meu. I els llavis vermells. Jo m'apareix que aquesta que hem de contar avui no la sabeu, però. Perquè la veritat és que aquesta rondalla és molt original. És una rondalla d'un rei i és una rondalla d'un animal. És una rondalla, com ho sabeu? És una rondalla d'un cavall. Ah, aquestes mestres que han fet de bona feina. És una rondalla d'un cavall. I Antoni Nicolau la vos contarà tota. M'apareix que ja és hora, Vinga, on anem ballant d'espantar Nicolau, però hem de fer molta volta, Bon dia. Bon dia. Bon dia. Com anem? Esteu preparats? I doncs jo vos presentaré una mitja que tenc aquí darrere. La guitarra! Què sabeu que li diuen a la meva guitarra? Guitarra elèctrica! Sí, però té un nom especial. Què te diuen a tu? Doncs Esteban té un nom especial, Esteban. I ni sabeu, que té un nom especial. I la meva guitarra té un nom especial. Li diuen na Maria Eugènia. Li deia hola. Ah, Renau, aquesta guitarra és especial, sabeu per què? Jo un dia vaig anar a una botiga d'instruments i a un racó apoyat a la paret, darrere una cortina, vaig sentir pxxt. I jo me vaig girar i vaig dir si no hi ha ningú. I quan estava mirant un piano i vaig sentir pxxt. Vaig girar i vaig dir no. Me diu, a tu, caparús, vine aquí. I jo em vaig anar allà darrere la cortina, vaig obrir la cortina i darrere la cortina me vaig trobar na Maria Eugènia. I me va dir que no m'enduries amb tu perquè estic cansat d'estar darrere aquesta cortina apoyat a la paret
i estic avorrida i tinc ganes de que algú me toqui. I jo li vaig dir, però jo no em sé tocar guitarres. I va dir, tu no passis pena. Tu no passis pena que jo te diré on has de posar els dits. I la primera toc que me va ensenyar va ser a posar els dits, aquesta aquí i aquesta aquí. La guitarra té 6 cordes, jo li vaig dir, però si la guitarra té 6 cordes, jo no tinc 6 dits, com ho faré per tocar? I me va dir, tros de soca, no necessites 6 dits per tocar la guitarra, pot tocar la guitarra només amb un dit. I vaig dir, vinga, posa el dit damunt una corda. I va posar el dit damunt una corda i va començar. I la Maria Eugènia va dir, quina feinada que tindrem perquè aquest Toni aprengui a tocar-me ben tocat. Però sabeu que va fer màgia. La Maria Eugènia sap fer màgia. I un dia me'n vaig anar a dormir i al 100 de mar de matí, quan me vaig despertar, vaig fer... Em vaig atollar la guitarra. Vaig dir, avui aprender a posar el segon dit. I me vaig seure damunt el llit, vaig agafar la guitarra i què diríeu que va passar? Que ja en sabia. La meva mà ja tocava tota sola. I va posar els dits i va començar a tocar. I vaig dir, si ja sap tocar, començaré a cantar. Cantava jo. Sí. Venim de rondalles, avui venim de rondalles, vinga tots, avui venim de rondalles, venim de rondalles, i les mestres, venim de rondalles, doncs tothom sap, venim de rondalles, venim de rondalles, venim, i vaig dir, això pot ser el principi d'una gran aventura. I vaig dir, menys si arribaré a saber cantar rondalles jo. I vaig dir, bé, però abans de cantar hauré d'aprendre a comptar, perquè no és el mateix comptar que cantar, no és vera? I doncs ara vos contaré una rondalla. Aquesta rondalla és una rondalla. Un dia vaig obrir un llibre, perquè, si no ho sabeu, una col·lecció que és 20 i no sé quants llibres, 24 llibres de rondalles. I em vaig agafar un i vaig trobar aquesta preciosa. Preciosa. Aquesta rondalla mos conta que hi havia un rei que vivia en el seu castell, cada dia s'aixecava, era feliç, el seu criat li duien un paquet de cereals, amb un bon tassó de llet, un pot de xocolata, llavors un suc de taronja, i era la mar de feliç, berenant. Però llavors, sabeu què passava? Per la finestra sentien... Sabeu qui era? Era un cavall. I aquest cavall, què feia? Li cantaven al rei. Sabeu per què? Perquè aquest cavall estimava molt el rei i cada dia de matí, quan el rei acabava de berenar, el cavall ja l'estava esperant perquè sortia a de fora i colcava damunt del cavall i anaven a passejar per les herbes, en els arbres, pels jardins del palau, arribaven fins a la platja, arribaven fins a la mar i eren molt feliços junts. I cada dia, al matí, quan el rei se despertava i berenava, per la finestra sentien vine aquí, i així era. I cada dia sortien a fer la volteta, però què va passar? Un dia, quan el rei berenava, ja no varen sentir el cavall que cantava. I el rei va passar, i avui què ha passat amb el cavall que no me crida? I què havia passat amb el cavall? El cavall estava ajagut damunt l'herba, així, i tenia una cara un poc trista.
i movia la cola una miqueta, un poquet així, però no tenia ganes de cantar, no tenia ganes de xerrar. I el rei va dir tot d'una mà, aneu a enviar en Manescal, que és el metge dels cavalls, aneu a enviar a demanar-lo tot d'una i que miri a veure què li passa al cavall. I va venir en Manescal, i en Manescal li va mirar la boca, li va mirar les dents, li va treure la llengua. No sé si heu vist mai un cavall que té una llengua que fa un pam quan surt de fora. Li va mirar, sí. Li va mirar els ulls, li va mirar les cames, li va mirar la cua, li va mirar la panxa a veure si li havien picat unes abelles o li havia picat una serp en la nit, que potser havia anat al vespre, se li havia enfilat per una cama i potser li havia mossegat a la panxa, però no trobaven res. I en Manescal li va dir al rei, senyor rei, jo no sé què li passa a aquest cavall i m'apareix que no té cura. Ja vos podeu imaginar el rei, quina edat de tristesa que tenia, i què va fer el rei? El rei va enviar a demanar els seus criats. I li va dir als criats, agafau el cavall, per tant, no els ha dit que li deien Ramon, el cavall. Agafau en Ramonet, i el duis a la platja. I allà el cuidau, el mimau, l'acariciau, li feies proves de coses de menjar, li donau herbes curatives i no torneu que no s'hagi curat el cavall. I sobretot, que no vengui ningú a dir-me que el cavall és mort perquè el faré penjar. I se morirà al mig de la plaça. Així que feis el cap viu i el cavallet el me tornau ben viu. I així va ser que els criats se'n van anar tots preocupats en el cavall, el posen damunt un carro i el s'enduen de cap a la platja. I allà el van estendre damunt una estora, així com 6 voltes ara damunt una estora, el van estendre damunt una estora, li tocaven els cabellets, li donaven aigua per si volia beure, li miraven a la panxa per si li havia atacat qualque serp en la nit, li miraven un poquet, feia uns pets un poquet pudorosos. Però a veure qualque cosa devia tenir a la panxa, pensaven els criats. I a veure si el curarem, Fins i tot un dia li varen prendre una capsa de cereals amb xocolata al rei per donar-li el cavall, a veure si d'aquesta manera se curaria. Però va ser ben trist perquè un dia de matí el cavall ja s'havia mort. El cavall se va morir. Sí. I els criats van dir, i ara què farem? I ara com ho farem per anar al rei a dir-li que el cavall és mort? I me'l farà penjar enmig de la plaça? Això no pot ser. I com ho farem? Tenien una malda d'entrada i passaven una penada. I amb això que va passar per allà un purando, un que sempre deia coses estranyes i sempre anava de xulades, i li van dir, escolta, i tu que no voldries fer una feina i te guanyaries 1.000 euros? I aquell home que feia 2 dies que no berenava i tenia una gana que se menjava els dits, va dir, 1.000 euros, vinga, què he de fer? I doncs, mira, ara mos ha passat això, que aquest cavall estava malalt, és el cavall del rei, i el rei l'espera, i el cavall no podrà tornar. I no sabem com ho hem de fer, perquè mos ha dit que si li deien que el cavall és mort, mos penjarà enmig de la plaça. I aquell home va dir, i no passeu pena, perquè no feis una cosa, perquè no mirau a veure si trobau un cavall que s'assembli molt en Ramonet, i li duis el cavall que s'assembli en Ramonet. Però els criats li van dir, no, això no anirà bé així, no anirà bé, perquè vosaltres, com de vosaltres que tenia un canet a casa seva? Sí, tenia un canet. I un moixet, qualcú té un moixet. Ho veus? Clar, o sigui, imagina-ho.
I pajaritos, també teniu pajaritos. Però els criats van dir no, això no funcionarà perquè imagineu-vos, escolteu-me això que vol dir. Imagineu-vos que un dia vengués qualcú a que vostre amb un canet que s'assembla en el vostre. No vos n'adonaríeu compte, vosaltres, que no és el vostre canet. Que sí que no n'adonaríeu compte. I van dir, no li poden dur un cavall que no sigui en Ramonet perquè se'n donarà compte el rei. Així que bé, no passeu pena, me doneu 1.000 euros i jo aniré al rei a dir-li que el cavall és mort. I el criat li deia, bé, nosaltres te donarem 1.000 euros, però ja saps que el que li dirà que el cavall és mort el penjarà enmig de la plaça. Bé, no passeu pena. I amb això que aquest home arriba en el castell, els criats a darrere, man, com ho farà. Arriba i el rei duia una barretina. Què sabeu què és una barretina? Una barretina és un capell, com una gorra de color vermell, que duen així, cap enrere. En els dibuixos animats a vegades surten les barretines. I doncs el rei duia una barretina i de color vermell. I aquest xapacano li va dir aquest de la barretina vermella que venc a dir-vos una cosa. I diu, i qui és aquest xerraire que ve a molestar-me? I els criats estaven allà mirant i ara dirà que és mort i el duran penjant dins la plaça. I aquest home sabeu que li va dir al rei? Li va dir, venc de veure el vostre cavall en Ramonet a la platja. Sí, i quines noves madones del cavallet. Com està? Ja està més bé? Com és que no ha vingut amb vosaltres? I aquest home li va dir, bé, no està, perquè el cavallet no menja, li va dir, el cavallet no veu, el cavallet no mou les cames, el cavallet no remena la cua, el cavallet no fa pixos, no fa caques, el cavallet ni respira. I amb això que el rei va dir, i doncs si no respira és mort. Tu ho has dit? No ho he dit jo, va dir ell. Tu ho has dit? No ho he dit jo. I així va ser que aquest xerraire se va girar de cap als criats i va dir, ja he fet la meva feina, i va parar la mà i va dir, on són els 1.000 euros? I el rei se va quedar així amb un pam de nassos, pensant, cago en mena, ara no el podré penjar de la plaça en aquest xerraire perquè no m'ho ha dit que era mort. I així va ser que aquest xerraire va agafar 1.000 euros i sabeu què va fer? Se'n va anar al forn i va comprar panades i panets i cereals i xocolata i va viure feliç i content durant un bon grapat de setmanes. I compte comptat, compte acabat. I com veus, una vegada vaig aprendre a comptar rondalles. I anava après a comptar rondalles, vaig pensar, bé, si ara ja sé tocar la guitarra, perquè jo no és que sàpiga tocar la guitarra, perquè si me donen una altra guitarra que no sigui de Maria Eugènia, jo no m'assurres. Jo només m'assurre quan toquen de Maria Eugènia. Però quan me posa Maria Eugènia, els dits ja saben tocar tots sols. Clar, i vaig dir, bé, si ja sé tocar la guitarra i sé cantar rondalles, només me queda una cosa, que és cantar rondalles. Que vol cantar-ho amb jo? I doncs triarem la darrera de totes. La darrera de totes. Compte
una història de tres amics que eren un poc trapelles. I un era això, era un ronyós, això, era un ronyós i un pollós i un mocós. Vaig dir, millor pot sortir qualque cançó d'aquí, m'ho tornaré prou. Això era un ronyós, un pollós i un mocós. Vos pareix que pot anar bé aquesta cançó? Mira, m'ajudeu, la cantarem dins d'aquí i llavors ja mos prendrem l'altra. Un, dos i tres. Això era un ronyós, un pollós, un mocós. Això era un ronyós, un pollós i un mocós que compongueren d'anar a fer una bauxa sa vorera de mar, però amb uns pates que ni els poros ni els mocos se podien heretar, ni els mocos tocar-se molt. Què vos pareix? Mira bé, i la posarem sobre l'ordenador i la cantarem tot plegats per acabar, d'acord? Un mocós que compongueren d'anar a fer una bauxa sa vorera de mar, però amb uns pates que ni els ronyós ni els pollos se podien gratar, i els mocós tocar-se molt. Ara ben que tots. Això era un ronyós, un pollós, un mocós que compongueren d'anar a fer una bauxa sa vorera de mar, però amb uns pates que ni els ronyós ni els pollos se podien gratar, i els mocós tocar-se molt. Ei, que tot! Això era un ronyós, un pollós, un mocós que compongueren d'anar a fer una bauxa sa vorera de mar, però amb uns pates que ni els ronyós ni els pollos se podien gratar, i els mocós tornar-se molt. M'ha agradat. I allò sabeu, si m'ha agradat, avui, hora baixa, tornaran a contar rondalles, tot sardasses, així que s'ho podeu dir en els vostres pares i mares, una estoneta, hora baixa, a la fundació Alcover, mos contaran i mos cantaran més rondalles. Una nova lletra, gràcies a tots. Fins un altre dia. I vosaltres, si feim molta de bonda, obrim bé les orelles, posam el culet ben còmode en terra per no moure-nos i tanquem molt bé la boqueta. Antoni Nicolau, un dels millors contadors de rondalles del món, vos contarà una rondalla i vos cantarà rondalles. I llavors és així, si aprenem aquesta cançó, la podrem cantar en els padrins i les padrines, i en els amics i les amigues, i en els veïnats i les veïnades, i a tot any que vulguin, i en els germans i les germanes, i a les cosines i a les cosins, i els tios i les ties, i en els pares i les mares i a tot del món. També, totes aquestes coses i més. I vosaltres quin coneixeu de rondalles? I quines rondalles coneixeu, mea? No voleu les tres taronges, és una de les que ja m'agraden més. La magranota també és una rondalla preciosa. La magranota, que tenia una pella de bany,
brau. Perquè la veritat és que aquesta rondalla és molt original. És una rondalla d'un rei i és una rondalla d'un animal. És una rondalla... I com ho sabeu? És una rondalla d'un cavall. Ah, aquestes mestres que han fet de bona feina. És una rondalla d'un cavall. I Antoni Nicolau la vos contarà tota. Me pareix que ja és hora, Vinga, on m'han penjat l'espectacle, Nicolau, però que té molta volta, Nosaltres, quan convidam nens i nines a escoltar una rondalla, no ho fem de qualsevol manera. Sempre triam els contadors més bons del món. I un dels contadors més bons del món és aquest home que tenim aquí amb aquest jersei de ratxes. Aquest home que tenim aquí amb aquest jersei de ratxes. Li diuen Toni Nicolau. Toni, com mossèn Alcover, que era Antoni Maria, Nicolau. I aquest home sap contar rondalles i també sap cantar rondalles. És a dir, qui era aquest mossèn Alcover? Era un padrí que mossèn Alcover. I què va fer aquest mossèn Alcover? Moltes coses, però sí que mos agrada més de totes, són de rondalles. I demà farà 151 anys que va néixer mossèn Alcover. 151 anys farà que va néixer mossèn Alcover. Per això vos hem convidat a venir per contar-vos una rondalla. I no